Hola, soc Pau Badillo i us llegiré el Salm 48. Gran és Javé i molt digne de ser lloat en la ciutat del nostre Déu, en la muntanya de la seva santedat. Bonica elevació, goig de tota la terra, és la muntanya de Sió, pel costat del nord la ciutat del gran rei. Déu, en els palaus d'ella, s'ha fet conèixer com un refugi. Perquè, heus aquí, els reis s'aplegaren, passaren tots alhora. Ho veieren ells, llavors s'esveraren, s'atordiren, fugiren de pressa. Els agafà tremolor, dolor com a una dona que infanta. Tu estavelles els vaixells de Tarsis amb el vent de llevant. Com ho havíem escoltat a dir, així ho hem vist a la ciutat de Javé dels exèrcits, a la ciutat del nostre Déu. Déu la mantindrà ferma per sempre. Nosaltres hem meditat en la teva misericòrdia, ó Déu, enmig del teu temple. Com el teu nom, ó Déu, així és la teva lloança fins als extrems de la terra. La teva mà dreta és plena de justícia. Que s'alegri la muntanya de Sió, que exultin les filles de Judà a causa dels teus judicis. Camineu entorn de Sió i aneu pel seu voltant, compteu les seves torres. Poseu el vostre cor vers el seu baluard. Considereu els seus palaus per explicar-ho a la generació següent. Perquè aquest Déu és el nostre Déu per sempre i eternament. Ell ens guiarà més enllà de la mort.